Hola, sóc Oriol i sóc estudiant de Filologia Catalana. Dialectes, història de la llengua. He creat este compte de YouTube bàsicament perquè volia donar a conèixer el meu dialecte i també volia parlar d'altres dialectes del català valencià. A més d'història de la llengua i potser d'altres llengües o curiositats, com ara l'aranès, o coses relacionades amb la cultura de les Terres de l'Ebre i de les Terres de Cruïlla, que com ho sabreu engloba les Terres de l'Ebre, el Matarranya i el nord del País Valencià. I com que he vist que TikTok i Instagram se m'han quedat curts per explicar el que vull explicar, he decidit crear un canal de YouTube per a fer vídeos una mica més llargs i també perquè em fa una mica d'il·lusió fer els meus propis vídeos i tot això. Wow. I també per a parlar una mica de les meves motivacions de la creació d'este compte de divulgació del tortosí. He de dir que jo la passió pel català i tot el relacionat amb les llengües no em va vindre fins principis de batxillerat o una cosa així. Que va ser com em vaig començar a fer preguntes de Hòstia, per què això ho diem diferent que a Barcelona? Per què diem espill i no mirall? Per què dic ai i no e? Per què dic lo cotxe i no el cotxe o coses així? Va ser com un conjunt de curiositats que dic, hòstia, això d'on ve? Per què aquí s'ha mantingut això i a un altre puesto no? I també el fet de descobrir paraules que potser dient mons iaios o mons pares i que jo no les faig servir molt dia a dia, doncs també em va fer una mica de gràcia saber noves paraules. A banda, el meu profe de l'institut és un filòleg que estava molt involucrat en el que és el tortosí i la preservació de les nostres formes, l'explicació de per què això es pot dir o per què no, o què és l'estàndard i què és el col·loquial. I una altra influència que he tingut ha sigut el descobriment de canals de YouTube dedicats a això, com podria ser La filòloga de guàrdia o Lletraferint, que em van fer interessar molt per la llengua, sobretot. I bé, bàsicament en aquest canal el que aniré penjant seran versions més llargues dels curts d'Instagram i de TikTok i potser temes que no tractaré tampoc allí. Sobretot continuarà basant-se en paraules del tortosí, però també intentaré portar altres dialectes i subdialectes, sobretot els menys visibilitzats, com podria ser el català nord-occidental, el rossellonès, l'alguerès i tot el que tingui a veure amb la llengua i la cultura catalanes. També volia mencionar altres comptes que es dediquen a una mica a això, una mica paregut, més de les seves varietats, com són Xitxo del Cabanyal o els Parlars Mallorquins. I també me va inspirar molt un compte d'Instagram que es diu El Parla de Reus, que actualment està inactiu, però que era molt interessant. I bueno, bàsicament això és una mica tot el que volia dir al primer vídeo. Moltes gràcies per haver-me escoltat i, bueno, espero que estigueu pendents una mica del que vaig penjant de tant en tant. Au! Adeu, que vagi bé, adéu-siau! Matarranya magistral i la gran terra de l'Ebre.